farmacèutiques i els mèdics d'hospital treballem per a l'adequació dels tractaments que reben els pacients, assegurant la seva correcta dosificació i administració a través del procés de validació farmacèutica que pretén millorar la seguretat de l'ús de medicaments. Formem part de l'equip multidisciplinar que atén el pacient, sempre pensant en una teràpia individualitzada i, per tant, els consells farmacoterapèutics que podem aportar són consensuats amb l'equip mèdic per a la millora de l'atenció als pacients. Els farmacèutics i farmacòlegs de l'atenció primària estem integrats dintre dels equips d'atenció primària i treballem conjuntament amb metges i infermeres per tal de que cada pacient rebi un pla farmacoterapèutic individualitzat que s'adequï a l'estat actual de la seva malaltia i que es permeti complir els objectius terapèutics que es busquen en cada pacient. La idea és que llavors el farmacèutic fa una revisió exhaustiva del pla de medicació del pacient, de manera que cada medicament que pren aquest pacient sigui indicat, adequat, segur i eficaç. Hi ha diferents definicions de polimedicació. Normalment la més extesa és aquells pacients que porten més de 5 fàrmacs. És un repte important en l'atenció primària perquè la polimedicació s'ha relacionat amb augment del deteriorament cognitiu, augment del risc de caigudes, augment de les visites a urgències i hospitalitzacions i fins i tot s'ha relacionat amb un augment de la mortalitat.